Com ho fa, això? Mira, ara està netejant. Molt bé. I com funciona? Porta uns sopillos? També, també. Trapalls, Què més porta? dores, I que té un motor. un motor també. I llavors el motor què fa? Es mou? Se mou. Mm. Té l'instalador a motor con... Però el ventilador no estava amb el filtre? Sí, també com motor. Amb el motor. Està el filtre, el motor i el ventilador. El filtre també a motor a dintre la caca i a la hipòtesi la caca. I què t'anava a dir, Max? Aquí al comandament, llavors, li has posat piles? Sí, hi ha piles. Estan a dintre. Estan a dintre, però aquestes com són, aquestes No piles? té cabols. Quines piles li has posat? Alcalines. No té cabols. No té cargols? No. No, llavors li has pogut posar tranquil·lament, no? No té cabols. Se sap per què? A botons. Hi ha molts botons. Però aquesta marxa, per aturar. Ah, està bé. I quan li dones el botó aquell, no, doncs es posa en marxa i pots anar a la base, no?, amb el rumba. I aquest paperà, i aquest paperà també. I on està la base del rumba aquest? Aquí, Aquesta és la base? sí. Aquest rumbaran, aquest ran. I els sopillos on estan, en aquest? Aquí, Ah, molt bé. i aquí té rapallets. I aquí té rapallets. Té dos rapallets. Ah, molt bé. Té dos rapallets. Un que és més petit i aquest és molt gran. Ostres, doncs està molt bé. I el petit què fa? El petit dona volta i ara dona voltes. Els dos donen voltes, no? Sí, I llavors que llencen tota la caca dins del dipòsit, sí. que hi ha el filtre. I el filtre se creua el filtre Sí, i hi ha la caca. i llavors la pots netejar. Per netejar molts botons. Té dos botons. Aquest és... I el botó verd què fa? El botó verd que és per engegar. No, el botó verd... No, és una base beta. Ah, aquesta és una base verda? Sí. Ah, No hi ha no. un botó. No tenen botons aquests rumbes? Ho fas tot amb el comandament? Hi ha una base. Aquí diu rumba. Aquí diu rumba? Un rumba petit que... Com se diu el rumba petit? Flocking. Flocking? Se diu el rumba petit. Flocking. Flocking? El rumba petit se diu flocking. Ostres, aquest no el buscarem a internet, Sembla molt interessant. El tenen al Mediamar? Sí. Ostres. Aquest va molt fluixet.